Hola a totes i a tots els que esteu a l'altre costat, ja siga en els cascos posats o a l'altre costat de la pantalla. Com bé veieu, no estic a soles, estic molt ben acompanyada amb els nostres convidats d'avui, que seran Joan Macià, benvingut. Gràcies. I Sofia Zarzoso, benvinguda. Gràcies, un plaer. Vaig estalviar-me un poc el tindre que presentar-vos, així que vos heu dit a vosaltres. M'agradaria que vos diguéreu qui sou i què feu en un par de parauletes. Bueno, jo soc Sofia Zarzoso, soc músic de professió i una apassionada del deport, així en resum. Molt bé. Aquestes cosetes. Joan? Jo això que diuen aprendiz de todo, maestro de nada, jo sóc un poquet d'això. M'agrada la foto, m'agrada el vídeo, m'agrada la música i tot el que puc anar fent és una cosa que me divertix. Que bé. Esto no va ser un repte rere un altre, però m'agradaria que definireu què penseu que és la cultura, perquè potser en casa estan un poc confosos, perquè és un tema molt ampli, i com els dos vos dediqueu a la cultura, m'agradaria que en les vostres paraules me digueu què creeu que és. Al ser un tema tan ampli, moltes vegades és molt complicat. És igual que definir què és, a què huelen les nubes, què és la música i què és moltes coses de la vida. Però jo crec que és, en resum, vida i necessitat. Nosaltres tenim un desig número 1 de consumir cultura, siga en totes les vertients i en totes les vessants que siguen. I de crear, no? I de crear. Molt bé. Jo veig també un poc en el sentit col·lectiu de la paraula, no? Això que ens fa relacionar-nos i tindre un vincle concret en una comunitat en la qual hem crescut o en la qual ens hem establert. Jo crec que és això el que ens mou realment a dir-li cultura, això que ens fa sentir, com diu ella. Claro. A veure, nosaltres som joves, no?, com podeu veure, però creu que actualment estem en un bon moment, culturalment parlant? Jo crec que sempre és un bon moment i inclús en els pitjors moments és quan més naix aquesta necessitat d'aflorar en l'artístic i en això, en deixar sentir a les persones i en deixar que la gent compartisca com es senti. En els moments de crisi crec jo, no sé si esteu d'acord. Jo completament d'acord. Estem en un món molt ràpid, això jo crec que és una cosa que no la podem evitar. I gràcies també a aquesta rapidesa i a aquesta immediatesa de totes les coses que passen, se crea moltíssima cultura i vas a qualsevol concert, acudixes a una exposició de pintura, vas a veure poesia, n'hi ha moltíssima gent que a dia d'avui escriu poesia perquè li agrada, potser en un xicotet format, que no siga un gran format, i això és accessible ja a tot el voltant i això. Entonces jo crec que sí que a dia d'avui estem en un moment que se consumeix prou, que som un poc xiques perquè és que la cultura és cara en alguns moments, és que la cultura tampoc és tan accessible, però un muntatge costa molts diners i dedicar-se tota la vida a això i tindre aquesta formació darrere, aquest bagatge i tot això, clar, té un valor molt alt. Doncs mireu, si voleu una dada en concreta, la tendència és que cada vegada s'invertís més. De fet, tinc així una dada ben bonica. La Generalitat, per exemple, va executar el 2018 104,6 milions d'euros en cultura i amb un màxim històric en 2022, quan, atenció, se van soltar perres, va invertir 164,5 milions d'euros, que ni en la loteria de Nadal, vaja, com vos quedeu? Creeu que era tan gran la inversió de cultura? Jo crec que no. Veritat? I aquesta xifra la sentim i dius, ostres, en realitat sí que existeix ahí un fons destinat a la cultura. Total. Sí. Joan, t'ha impactat? Home, la veritat que sí, sempre és una bona notícia saber que hi ha un bon rendiment econòmic darrere de tot el que es produeix, clar. Claro. I, per exemple, si aterrem les dades així, creu que s'invertís tant o, per el contrari, creu que s'ha d'invertir més en algunes àrees? Quines xifres tenim? Justament les de la Vall d'Uixó no te les sé dir. Perfecte. Jo crec que coses se fan en la cultura en este poble se maneja. Estarem, jo crec que d'acord un poc, els tres. I sempre demanaríem més, òbviament, perquè és algo natural i és necessari a la nostra vida, però considere que pot ser tinguen una subvenció que està bé o tinguen una destinació que està bé. De tota manera, també n'hi ha que tenir molt en compte la participació dels col·lectius socials de la Vall, que no és una ciutat precisament amb poques associacions. La veritat que també ajuda molt a dinamitzar aquest teixit social i en definitiva cultural. Així que un poquet en el que és la col·laboració entre les estratègies, diguem, de l'Ajuntament, sumat al teixit associatiu, crec que estem en un bon moment cultural, inclús dels millors que jo puc recordar en els últims 10-15 anys.
Que bé. I, per exemple, ara vull que me doneu vosaltres dades. Quan creieu que gasteu a l'any, culturalment, en plan de gastos a l'any? Aixina de mitja. Aixina de mitja? Sí. Última- Tu veig, sumant concerts, llibres, música, plataformes... Últimament, son- però, al mes m'agrada comprar-me, encara que després no tinc temps per llegir, Ai. però m'agrada comprar-me sempre mínim 3 llibres al mes, o una cosa Uau. així, 3-4 llibres. Ahir tinc que m'ha comprat una estanteria doble Increïble. pel menjador i tot, perquè ja no me cap a l'habitació. No. Però Tampoc. en això sí, després concerts també intento anar a moltíssims, al mes també aniré 2 concerts segurs. Després, el que no consumís molt és cine, Ok. al cine sí que no vas molt, Compensa, està pues, compensat. de mitja A lo millor en un any, quan una xifra, sabries no ho sé, arredondir. no ho sé. No, Bueno, sabríem, però prou, però més o menys no? sí, prou, m'agrada. Tu, per exemple, Joan? Jo en números tampoc podria parlar-te, però Vale. en el meu cas sí que vaig provar al cine, entonces sumant un poquet entre el cine, el que diu també dels concerts, i en llibres menys mal, perquè sóc molt gastador, menys mal i bendita la biblioteca que tenim en la vall, que és Totalment. una barbaritat. Totalment d'acord. Soc també prou fan. Parlant en xifres, 600 euros, 500 euros... No te A l'any, sabria dir. veritat? Bé, doncs, el 2023, segons un informe del Ministeri, al territori valencià eren 576,7 euros per casa. I ara, què pensaríeu si vos dic que no estem a soles? Quin aspecte? Segur? Segur. Però no anem a parlar d'espiritisme ara mateix. El que sí anem a fer és escoltar uns àudios de gent que també vol participar en el nostre debat. Molt bé. Endavant. Escenaris digitals o, jo què sé, experiències immersives, intel·ligència artificial que genera imatges i idees i textos i de tot, però tot i això, el que continua marcant la diferència és la sensibilitat humana, la intenció, l'emoció i la capacitat de sentir, que és una cosa que cap intel·ligència ha sabut substituir, sense anar més enllà. Quan vaig entregar el càrtic de la Carta Pobla, hi havia moltes propostes que tenien darrere intel·ligència artificial i se veu quan veus el cartell. Aleshores, és una cosa que no se va poder canviar. I clar, quan tot això s'està movent tan ràpid, també apareix una pregunta molt important, que com fem arribar aquesta cultura a tothom? Com aconseguim que siga accessible, representativa i oberta, al fi i al cap, saps? I clar, així entra un tema de democratitzar la cultura, que jo diria que és com escoltar a la gent, entendre el que vol, però a la vegada també tindre la valentia d'oferir coses noves. Ahí està la gràcia, i no quedar-nos només en allò que està de moda. Per això és tan necessari apostar per l'art i per la creativitat, la gent que sap, perquè són les eines que ens ajudaran a construir una cultura més diversa, participativa, però també molt nostra. Bé, escoltàvem a Pau Safont, dissenyador gràfic, que per cert va guanyar el concurs de cartells del 775 aniversari de la Carta Pobla. Bé, com ell diu, creu que els esforços deuen estar enfocats en democratitzar la cultura i fer que arribi al màxim de gent possible? Té que arribar al màxim tens que intentar, a partir del teu interior, a partir de la teua evolució, del teu saber, del teu fons, transmetre tot això. Hasta quan arribarem, quantes persones, això jo crec que no podem arribar a saber-ho, sí que volem que arribi a la major part, perquè tu tot això que tens dins voldràs treure-ho i voldràs compartir-ho, però pensa que, com comenta l'àudio, és molt important tindre en compte aquesta realitat que parlava, aquest sentiment, aquesta capacitat que tenim humana, que ja no és IA o ja no és algo que està ja estipulat, que segueix uns patrons, sinó que n'hi ha una imaginació darrere, i crec que és necessari per poder fer qualsevol tipus d'art avui en dia, perquè té un paper molt important també allò que no és tan vivencial, tan nostre. Jo crec que també lo interessant també és dirigir-nos, o sigui, escoltar també la gent que porta molts anys promovent la cultura, com ara és el cas de Roser Diago, d'Amics de la Vall. L'escoltem? Per a futur, jo llançaria des d'ací un poc el guant
a la gent més jove, no? Perquè Amics de la Vall pues, ja som persones madures que estem prou anys estirant. Necessitaríem aquesta visió de gent jove que expressa les seues inquietuds i per a on es agradaria que la seva societat, el món del futur, anara. I a partir d'ahir treballar en això i aportar situacions per a que aquests joves, aquestes persones joves, siguin el relleu generacional de la cultura del nostre poble. Bé, què penseu? Som els joves qui hem de decidir el futur de la cultura? Som tots, però sí que tenim un paper molt important els joves. Claro. Sí, sobretot perquè som el present i de manera indirecta serem el futur fins que la següent generació la veiesca a ficar al cap. En aquest sentit, volia també posar un poc en valor tendències, coses com per exemple la mostra de noves tendències que s'organitza des de l'Ajuntament, que me pareix una barbaritat perquè clar, són gent al final de la vall, jo no es posa mai perquè tampoc tinc res que es posar, ja vull dir això, però vull dir, comences a veure la gent que n'hi ha i cada any i s'enforna de 10, 12 persones o més, que dius, ostres, esta gent és de la vall, ha crescut així. No? Claro. I és una projecció de la vall pel món, saps? És molt important. Jo, per exemple, en la meva etapa de com l'ESO, és de veres que no ens donaven un espai de creativitat per a portar a terme projectes i aquestes coses que inciten molt a la creació de cultura. Tu, per exemple, Joan, com vas viure aquesta experiència? Com va néixer la cosa de ficar-se en producció i tot això? Sí, a veure, jo crec que també va néixer un poc per curiositat pròpia. Al final... Sí, no t'ho van ensenyar, no? Home, sí, lògicament, quan comences la carrera i tal... No, dic ja abans. Abans de començar, com vas conèixer tot això? Home, jo t'he de dir que vas començar en el món de la cultura, per dir-ho així, quan vas començar a anar a classes de pintura de Pere Rivera, que és un gran artista. Sí, vas anar? Doncs ella que... Jo crec que mitja vall, sí, és l'escola artística de la Vall per antonomàsia, des de luego. Des d'ací un saludo a... Un saludo a Pere Rivera. Pues ahí va començar un poquet el gusanillo de l'art i crec que és molt important des de les famílies mateix inculcar un poquet aquesta semilla, aquesta llavor artística. Bueno, como no es lo mismo contarlo que vivirlo, anem a escoltar a Marta Talamantes de l'Ateneu Musical de l'Escola Cantorum. Vinc d'una família de músics que ha estat sempre involucrada i gràcies a això, a la banda, a les sarsueles també, que fa la xola cada any, he tingut la sort de créixer envoltada de música, el qual és una sort enorme. I és el que m'ha fet estimar tant sempre la cultura en general, encara que jo me n'aniré al meu terreno, a la música, i és que aquesta sort de que t'ho inculquen des de casa és la que es falta a molts joves. Jo crec que si no s'interessen més és per desconeixement. Al final la majoria del públic sol ser gent major, sobretot si es tracta de música més tradicional, més clàssica, que sí, és més complexa i requereix moltes vegades d'algo de coneixement per entendre-la i disfrutar-la. I això jo crec que el que tindrà que ser un dels objectius principals, per exemple, l'assignatura de música, als col·les i instituts, donar una visió més àmplia de tota la música que hi ha, de tot el que tenim, perquè pense que uno pot interessar-se per algo si no li llama i no li pot llamar si no ho coneix. Clar, s'està quedant, la veritat, que un debat ben bonic. És molt interessant. A mi això que ha dit Marta, de si no s'interessen és per desconeixement, m'ha cridat molt l'atenció, no? Què opineu? És totalment així, no? Sí. És totalment. Igual que quan fem les classes d'història que en la Guerra Civil n'hi ha un tall, jo crec que en la música també. Arribem a conèixer els primers anys, com se crea la música, allò del palet en la flauteta, en l'os i això, però moltíssimes tendències actuals se deixen com fora o arribes a estar un any, pugues dir, segle XX o a lo millor romanticisme per romanticisme. Tot això de després és molt interessant, però clar, si ho coneixes, quan més coneixes, més set tens d'això. A mi me va passar sobretot en el segle XX i veus que es comença a ramificar-se tot, està ja la música minimalista, després tenim la programàtica, després el dodecafonisme, després tenim...
I ahí es comença a fer-se tot gran, que cada una d'aquestes rames xicotetes te porta a moltíssims puestos més. No, sí, al final el fer pedagogia sobre el que tenim és el mateix que comentàvem abans, de que tenim al nostre abast tota la cultura que vulguem, però si ningú ens obri la porta, crec que és difícil que Perú mateix al final acabarà, però clar. Clar. I, per exemple, anem a fer un poc així de gurús. Creu que en el futur la cultura tindrà en compte valors que és possible que avui en dia no se prenga tant com deuria, com és el feminisme, la diversitat d'ètnies, inclús la sostenibilitat? En un futur creu que... Jo crec que avui per avui inclús ja s'està tenint molt en compte. Sí, en comparació, però en un futur jo crec que encara queda molt per fer. És que el tema de futur, jo sóc un poc pessimista en aquest aspecte. No n'hi ha futur? No és que no n'hi hagi, sinó que... Existís? No existís. El veig un poc polaritzat, entonces això és un poc perillós. I tot el que comporta polaritzacions i aspectes disruptius entre diferents bandos, saps? Que tot acaba en un maniqueisme molt de unos contra otros, tot acaba explotant. Entonces tinc certes pors en aquesta cultura del futur, la veritat. No tens molt d'optimisme en el futur. Ho veig un poc punky, on la gent ja acabarà tan farta que cada un tirarà pel seu rotllo. Bueno, ja està, di que sí, cada un a la d'ell i confien que no, per favor, però ho veig un poquet. Igual, Sofia? Espero que no. Claro, és que és complicat el que planteja Joan. Exacte. És complicat, perquè també depèn d'èpoques, se li dona tanta importància a certs temes o certs sectors que acaba esgotant això. Però, per exemple, també creieu que són les institucions que han de marcar un poc les directrius en aquest tema, perquè al fi i al cap potser els recursos són ells qui us ho donen, no? Sí, al final jo crec que el paper institucional, més que marcar directrius d'orientar què és el que ha de voler la gent, el seu paper és ficar un poc de pau entre aquests dos hipotètics bandos de futur. Ja t'he dit, jo tinc una visió molt... Ja molt clara. Sí, un poc belicista i confia que no, per supost. Però això és d'apropar-nos. A lo millor si veus que està tot tendint mare de Déu, cap a un enfado constant entre dos bandos perpetus, intentar apropar postures un poquet, veure les diferències, no per a separar, sinó per a buscar punts en comú. Crec que això és I una millora, no? Espero que sí, perquè és que s'està ficant tot molt negre a nivell mundial. Ja entenc jo per on vas. Sí, però... Sempre passarà un poc això. I donarà vidilla, que n'hi ha diversos bandos, és necessari, crec jo. I per a la producció cultural és el millor, que n'hi hagi diversitat d'opinions. Correcte. Sempre que estiguin, per favor, dins d'un marc del respecte. Sí, exacte. Drets humans, no? Votem per els drets humans. Com a mínim. Com a mínim. I, per exemple, ara anem a escoltar un àudio que pareix molt interessant. Primer l'escoltem i després vos dic qui és. Empecé a trabajar con 14 años. Mi carácter inquieto me llevó a relacionarme con compañeras con las mismas necesidades o parecidas a las mías. Conocí a la JOC, Juventud Obrera Católica. Allí tuve la oportunidad y los medios que yo no tenía. Pude acceder a la lectura de libros como La colmena de Camilo José Cela, prohibido por la censura. Conocí y estudié a Clara Campoamor y a Rosa de Luxemburgo. Escuchaba música, a los cantantes prohibidos como Raymond y Lluís Llach. Participaba en tertulias y debates con personas con inquietudes sociales. Valoraban la cultura y que teníamos en común la lucha por un mundo mejor. Yo a la juventud de hoy en día le diría que aproveche todos los medios que tiene a su alcance para acceder a la cultura y disfrutar de ella participando. Es algo que nosotros, la gente que nacimos en los años 50 y 60, no tuvimos, porque la censura no nos dejaba llegar a ella. Hem escoltat Encarna Martínez, una de les precursores del feminisme de la Vall, sobretot en els anys on el moviment obrer està molt actiu i, ostres, ens ha deixat una bona reflexió, no? Esta Sofia, per exemple, te la dic a tu, què creus que ens queda encara per arribar a un punt on estiguem orgullosos? Per exemple, creus que no som conscients de tot el ventall de possibilitats culturalment parlant dels que tenim a la mà? No són conscients, jo crec que no. I al final tot gira un poc a l'immediatès que comentava Joan i que comentàvem abans. És molt complicat donar-se compte
quan tu tens un ventall tan grandíssim de totes les coses que puguis tindre, perquè arribar a tot és un poc complicat. No? És clar, és molt complicat. Aleshores, ahir ja ve el centrar-se i intentar i preocupar-se per certs temes en concret. Exacte, i tenim que estar molt agraïts, la veritat, d'estar com Molt. estem. I bé, vos llanço una última pregunta. Creu que la cultura hauria ser un dret per a tots i a totes, sí o no? Això és innegociable, no? Crec jo, clar, vull dir, sí, per supost que ha de ser un dret. I, de fet, si no fora un dret i fora alguna cosa, diguem, què te diria jo, que no se dona per sentar o que t'obliguen a... O sigui, només la paraula la mateixa, però que te restringisquen, crec que encara tindríem més motius per a que la cultura fora una ferramenta... Clar. Sí, o sea, és que en definitiva, vamos, no sé què opines tu, Sofia, però jo... Jo no sé si li diria dret, li diria necessitat. És una necessitat bàsica. Clar. Com l'aire o l'aigua. com anar, sí, com beure i com menjar. Bueno, ara sí. Joan, Sofia, hem arribat fins ací. Què us ha paregut? Interessant? Heu estat a gust? Molt bé, molt Us bé, ha agradat molt a gust. Ha l'experiència? sigut un plaer estar amb vosaltres, Jo clar també, que la sí. veritat. La veritat M'ho que he passat molt bé. molt còmode. Esto es un poco como el espelocaiac. ¿Recomaneu l'experiència? Mogolló, Sí? mogolló. Me M'alegro. flipa l'espelo kayak. És una locura necessari. I també el podcast, el recomanes? El recomane. Capítulo 1, temporada 1, recomanació per tot el món, per favor. Entonces, que estem supercontents. que escolte i... superagraïts. No sabeu quant. Molt bé. I no res, espero que ho disfruteu molt. I moltes gràcies Molt per bé. haver vingut. De res. Gràcies mil.